Tot i les previsions del Fons Monetari Internacional, la borsa espanyola ha tancat a la sessió amb una pujada del 0,54% fins als 7.109 punts. L'IBEX 35, l'índex de referència del mercat nacional, ha avançat 38 punts i recupera els nivells d'ara fa un mes. Inditex ha pujat el 4,35%, el tercer major ascens de l'IBEX i ha sostingut els guanys borsaris. Això es deu al fet que la resta de grans valors han baixat. Repsol ha perdut el 3%, mentre que els bancs BBVA i Banco Santander han caigut el 2%.